Ràdio Ciutat de Badalona. S'acosten les eleccions municipals. De fet, ja fa molts dies que els informatius també esteu veient que cada grup municipal, no només a nivell badaloní, sinó també a nivell més català i fins i tot generalista, ens apropen les seves propostes de cara a aquest 28 de maig, una fita molt important a nivell local, però és que avui, a més, traslladarem aquesta actualitat, la de la vida política i aquesta sacsejada que suposen els comicis també a la narrativa fantàstica. I és que la política també hi té un paper molt, molt destacat. Segons la seva definició, la política és el procés de presa de decisions en grups humans, els mètodes per guanyar i per conservar el suport de les persones per dur a terme una acció en un grup determinat poblacional. La política tracta relacions socials que involucren autoritat, poder, i nosaltres ens preguntem: què hi té a veure la política amb la narrativa, amb la literatura i sobretot amb la narrativa fantàstica? És la fantasia o la ciència-ficció un espai lliure de política? Segurament no, acabarem concloent aquesta secció. O a l'inrevés, un espai on parlar lliurement de política? De tot plegat en parlem avui amb en Jordi Balaguer. Què tal, com estàs, Jordi? Bon dia, Núria. Doncs molt bé. Ja, per respondre a aquestes preguntes, citaré ràpidament a Andrzej Sapkowski, l'autor de la saga Geralt de Rivia, The Witcher, el famós The Witcher, que diu: quan algú em diu que és apolític, em pregunto en quina política concreta està pensant. És a dir, que res està lliure de política, no? Res. Fixa que sovint es parla de ciències polítiques, no? La sociologia, l'humanisme, la psicologia, l'estadística, la comunicació, la veritat, la mentida, la moral... Quantes coses afecten les decisions que prenem? Quants factors influencien les nostres decisions polítiques? Quantes coses condicionen la nostra opinió personal o pública o la nostra ideologia, no? A mi, doncs, personalment, m'agrada la política. Soc català, poble oprimit. Vulguis que no, està en el nostre ADN lluitar una miqueta per motius polítics. Sovint usem la nostra ficció per expressar idees polítiques, camuflades o explícites, i per enfrontar-les, per posar el lector davant del mirall, per avisar el lector o fer-lo pensar. Ens agrada que ens llegeixin lliures de prejudicis, clar. Penso que, de fet, els autors i autores de fantàstic ens interessa la política perquè ens interessa la llibertat, el poder, la paraula, la humanitat per ser, i també perquè tot el que fem neix d'un context real, de carn i ossos. Whatever it takes to break, gotta do it. Clar, si tenim en compte la política i tot el que comentes, ens torna a venir al cap una altra vegada aquella obra, la de 1984 d'Orwell, un llibre molt polític, justament. Vam parlar ja el dia que vam tractar el tema de la censura en aquest espai, també. Què és correcte i què no ho és, no? O què es pot dir i què no es pot dir en política i en aquest gènere fantàstic? Exacte, exactament. George Orwell era un gran estudiós de la humanitat. No s'entén la humanitat sense política, sense joc de poder. Orwell, per exemple, Rebel·lió a la granja, que fa pensar força en l'actitud de certa comunada, mostra el comportament del comunisme o partits afins quan arriben al poder, no? Tots som iguals fins que no, Llavors hi ha uns que són més iguals que els altres, no? Tant si són d'aquí o són d'allà, si són de fora, Qui mana es comporta sovint com el Napoleó de Rebel·lió a la granja. Orwell, per exemple, va lluitar a la Guerra Civil contra el feixisme, és a dir, va lluitar pel bàndol republicà, i va escriure també un llibre anomenat Homenatge a Catalunya. Dit això, tots sabem que la seva obra magna és 1984, una distòpia política sobre el control de masses. Té coses boníssimes, aquest llibre, fa pensar moltíssim. 1984, de fet, ens presenta, no?, per exemple, el Ministeri de la Veritat, per reescriure la història, però també la ciència, la realitat, exacte, no? Així és. La manipulació, Exacte, exacte. Pensa que també presenta les declaracions dels principis de l'Estat, no? Aquests principis són: la guerra és la pau, la llibertat és l'esclavitud, la ignorància és coneixement. Semblen tot contradiccions, Tot això vol dir, bàsicament, que nosaltres, el partit, o que jo, el líder, que jo, l'Estat, decideixo que fer la guerra és l'única manera de mantenir la pau social, per exemple, o jo, l'Estat, decideixo què és i fins on arriba la teva veritat i la teva llibertat. Jo, l'Estat, decideixo què has de saber i què no, què és cert i què no ho és. Aquesta és la distòpia orwelliana, però no sé si és ciència-ficció. També apareix una cosa molt interessant al llibre, i no parlo de la propaganda de l'Estat només, o de les càmeres de 24 hores actives, sinó també del minut d'odi. Un minut d'emissió d'imatges de tot allò que la gent odia en una sala plena a vessar, només perquè tinguis el teu moment d'alliberar la ràbia. Sembla la nostra teleescombreria, La Sexta parlant del procés. De fet, ja fa anys que hem superat el 1984, en data i en literatura. Mm-hmm. És que ara pensava, Jordi, justament en els moments de confinament de la pandèmia, mm-hmm. En què la població,
va relegar, no?, aquest poder de decisió pel bé comú, un bé comú totalment, en què en aquells, durant tots aquells mesos i un parell d'anys, ben bé, m'atreviria a dir, doncs era l'Estat qui decidia doncs el nostre poder, la nostra llicència de mobilitat. Decidia, no?, per tu. Si ens podíem tocar o no podíem tocar, si podíem anar a veure un familiar. No pots moure de casa pel teu bé. Quins això negocis podien fals, estar això, oberts. Això és un fake news, és curiós. Tot això, en un context de pandèmia en què recordem, doncs, és veritat, hi havia doncs, sí. unes xifres de morts molt, molt importants, i una situació per res controlada. Sembla que Orwell ens vulgui avisar a través dels seus llibres, però no serà l'únic, no? Autor, intueixo? No, és l'únic, no. No és l'únic que parla de sistemes polítics en la ciència-ficció. Penso, per exemple, en Ursula K. Le Guin, que planteja el triomf de l'anarquisme des d'una perspectiva feminista i anticapitalista, Els desposseïts, que publica Rajberg. Podria ser també el llibre de la Guerra de Salamandres, de Capek, que publica Gigamesh, que aprofundeix la condició humana a través de la descoberta d'una raça intel·ligent de salamandres, que usem com a recursos. Totes les maldats de l'ésser humà són ben reflexades en aquest llibre. Penso també en Mercaders de l'Espacio, Frederic Pohl, una distopia espacial on les grans corporacions ostenten tot el poder imaginable i decideixen per tothom. Penso en El Mundo Feliz, de Huxley, o en Lior, d'escriptora catalana Núria Prades. Veurem societats organitzades al pur estil república platònica, o Rus d'Abelles, o Formiguer, un sistema de castes de la Índia, una societat on cadascú té un rol i un estatus assignat de naixement. Com si no poguessis ser una altra cosa que el que ets quan neixes. Exacte. Estàs predeterminat. Exacte. Això refereix molt bé també la pel·lícula que ataca, no sé si l'has vist, però és boníssima i molt recomanable. Una pel·lícula que planteja un futur on els nens poden ser preconcebuts sense cap mena d'efectes, escollint els millors factors genètics dels seus pares perquè tinguin, per exemple, doncs, la millor visió possible, la màxima alçada possible, siguin molt saludables, no es posin malalts. Clar, en aquesta eugenèsia tan bèstia, les persones concebudes en el mètode tradicional, el que seria un clau darrere el cotxe sense xubasquera o l'estil dels 80, són persones que estan en desavantatge de naixement. Poden ser baixets, poden portar ulleres, poden posar-se malalts. Són ciutadans de segona només per com van ser concebuts. El debat de la ètica, no? La biogenètica. Exacte. De fet, per sort o per desgràcia, no podem saber què és allò que ens depara el futur o què és el millor per la humanitat. Segurament, per sort. Sí, això és un bon debat, ara en parlem. Perquè I a més ara que hi ha també el debat sobre la intel·ligència artificial, sí, no? I els seus perills i compromisos, doncs cada vegada em decanto més en pensar que és per sort que no sabem aquest futur, que no pas per desgràcia. D'això en parla Asimov. Mira, en base a aquesta premissa estan pensades les fundacions d'Asimov, que publica d'una llibres. Realment seria millor saber què ens depara el futur, o per dir-lo. A les fundacions hi apareix el concepte de psicohistòria, i el control de masses via psicologia de grup i estadística, que ens permet intuir i calcular amb criteri científic quin serà el devenir de tota la humanitat. Les dues fundacions d'Asimov, situades en extrems oposats de la galàxia, neixen per preservar la ciència, el coneixement i la civilització. Asimov també planteja per primera vegada el principi d'incertesa, que és això que deies, que vol dir, si una comunitat sap del cert quin serà el seu devenir, el seu destí o futur, les seves accions i decisions de cop es tornen impredictibles. En l'imperi d'Asimov, hi ha evidentment un emperador que domina tot l'imperi galàctic i elements de barbària que són singularitats impredictibles i que poden destruir imperis, com és el cas del Mul. Per maquinúria d'una de les obres magnes de la ciència-ficció, si no la millor. Asimov, que és també el pare de la robòtica, és un geni en tots els sentits. Jo em quedo amb un parell de frases seves, que si et sembla bé, doncs, citaré. Un és pacifista i diu: la violència és l'últim refugi de l'incompetent. I una altra frase que m'agrada moltíssim és: a la vida, a diferència dels escacs, el joc continua després de l'escac i mat. Doncs sí, és una realitat. La vida continua. Una vida molt diferent segons les condicions que t'ha tocat viure i el moment en què et trobes. Les decisions polítiques no són igual de fàcils de prendre per tothom i juguen factors com la cultura, com la religió, com l'origen, com el país. Això ho aborda. La narrativa també fantàstica, no? De fet, és veritat, depèn d'on visquis, no hi ha democràcia. També hi ha moltes falses democràcies, no? També hi ha moltes, la condició de gènere, no? Clar, que t'impedeix participar en aquesta vida activa, clar, clar. No? A nivell polític, també. Clar, la política és un sistema polític, però això no vol dir que a nivell humà hi hagi escales de poder, nivells de poder, i això també forma part de la nostra biologia. És molt interessant. Mira, si pensem en l'exemple de Star Trek, que per mi aborda aquest tema d'una forma excel·lent, i les directives de la flota estel·lar, entre les que destaca la primera directiva, Star Trek diu: el dret a, en defensa, diguem, el dret a tot ésser viu a viure en concordància a la seva normal evolució cultural. Parlem d'una llei de no intervenció, en aquest cas.
altres cultures, altres contextos. Quina premissa és suficientment bona per demolir una forma de fer i implantar-ne una altra que a nosaltres ens sembla més civilitzada o moralment superior? És normal anar per la vida fent el yanqui i muntant guerres per implantar la democràcia només perquè nosaltres creiem o pensem que és el millor sistema possible? Penso que és un tema complicat, perquè com deia Dante, l'autor de la Divina Comèdia, que m'agrada molt també, per cert, diu, «Mas quién eres tú que sientes cátedra para juzgar desde lejos a mil millas con la vista un palmo corta? Jutgem amb frivolitat el que no coneixem i ho fem a ulls occidentals del segle XXI». S'ha de vigilar una miqueta. Hi ha altres obres que ataquen molt bé el que és el joc de poder, com Dune, el pur estil Shogun, o les sèries de Galàctica i de l'Expanse, una meravella en quant a política intergalàctica. O fins i tot els videojocs tan brutals i tan increïbles com Mass Effect, on en relació a un primer contacte diuen coses com «En los viejos tiempos simplemente habríamos disparado». Eren buenos tiempos. Res està lliure de política. I que ben dius de la frase de Star Wars que pronuncia la senadora Amidala al veure que decideixen convertir la República en un imperi galàctic que controla i tutela tot. Ella diu «Así muere la libertad», con un fuerte aplauso. Aquesta sintonia de Joc de Trons, aquí, per exemple, en aquesta sèrie, en aquests llibres, en aquests relats, el poder està tan ben representat, també. La ciència-ficció s'implica molt en tot això, i la fantasia, també. També. Sapkowski, que he citat anteriorment, al principi del tot, parlava de la força dels dèbils, no? Ell diu que és un privilegi dels estats, o en vida, o dels reis, diguem, el poder declarar la guerra. Els dèbils, els que no tenen estat, què fan? Com lluita una raça sense rei, un poble sense terra, una nació sense estat? He parlat d'elfs terroristes, per exemple, no? Els elfs del camí, els d'Escoyatel. Són els elfs que lluiten per existir, no? Però ho fan doncs, com terroristes. Diguem-li com vulguem. Tolkien també reflexa el que és la Gran Guerra, que després va ser anomenada la Primera Guerra Mundial, en el devenir de la Terra Mitjana. Aliats molt diversos contra un mal, un feixisme que s'aixeca a l'horitzó. També, evidentment, George R. R. Martin, en Joc de Trons, reflexa molt bé el que és el poder. Manipulació, recursos, estómac. Martin és un fanàtic de les trames politico-sexuals de l'antiga Roma, un joc de poder constant, i fa servir diferències històriques en la seva obra, i ho fa sense amagar-se'n. Per exemple, si pensem en les dues principals famílies que s'enfronten als Jocs de Trons, són els Stark i els Lannister, no? Pots veure que són una mena d'evocació de la Guerra de les Dues Roses, que enfrontava els York, Stark, que anaven de blanc i gris, i els Lancaster, Lannister, que van de vermell. El paral·lelisme és evident. Encara que és en aquesta a Joc de Trons no és diferent a la manera que s'estructura el poder entre una casa i l'altra, sí, no? Sí, sí, però bueno, al final això però ho fan perquè tu associis uns a bons i els altres a dolents, però això acaba canviant amb el transcurs de la trama, no? Martin té frases boníssimes, diu, per exemple, si penses que això acabarà bé, és que no has prestat atenció. O també diu, a la vida real, les monstres guanyen. Jo llegi Maquiavel, el llibre dels Cinc Anells, l'Arre de la Guerra, i el més curiós de tot és que la fantasia i la realitat al final es mimetitzen quan es parla de política i quan es parla de poder, es barregen. La política és un joc descarnat. M'agrada molt també una frase de Martin, amb aquesta frase, acabo amb Martin, que diu, qualsevol home que hagi de repetir constantment jo sóc el rei, no és un autèntic rei. Comença a fer una mica de por, Jordi, això de la política. Aviat hem d'anar a votar, res, en qüestió de dues setmanes, pràcticament. Ens prenem molt seriosament la política. Sí, penso que sí, però és que clar, és un tema seriós, no? Clar. Però això no vol dir que no es pugui narrar realitats polítiques dramàtiques i duríssimes en la narrativa fantàstica i fer-ho sota un tel d'humor mordaç. Terry Pratchett, sarcàstic i genial, tan anglès i tan ingeniós, toca moltes tecles polítiques en la seva prolífica obra, que publica ara, per exemple, mai més llibres en català. Fa inclús declaracions al respecte en boca de personatges, clar, no en boca a si mateix, o no sempre, i en té tantes i tan bones. De fet, Pratchett torna a estar de moda, no? Sembla una revolució de la fantasia. Sí, ho és. De fet, el geni de Barret, que deu estar xerrant amb la mort ara mateix, té una frase molt bona que parla sobre revolucions. Diu, mai posis la teva fe en les revolucions. Sempre dona una altra volta. Per això es diuen revolucions. La gent mor i res canvia. Injust. Injust, sí. Però Pratchett també diu, roba $5 i seràs un lladre, roba 5 milions i estaràs en el govern. O una altra generalitat de Pratchett sobre injustícies, Diu, tots a la taula es van indignar. Tots es van mirar ofesos els uns als altres. Tots van pensar, això és injust, algú ha de fer alguna cosa, algú ha de dir alguna cosa. Però tots van callar i al cap d'una estona tots van pensar, a la vegada, covards. Potser som tots, no?, una mica covards quan es tracta d'opinar en públic. Potser per això el vot aquí és secret, no? També per, no sé, salvaguardar potser doncs, la privacitat o el fet que algú pogués incidir, no? Si no fos d'aquesta manera, no sé, alguna altra frase de Pratchett segur que la té, per sí, acabar. Sí, per acabar, doncs va, direm el popular lema de la calle y la melaza que diu verdad, justicia, libertad, amor a precios razonables y un huevo duro.
Doncs Jordi Balaguer, ha estat un plaer, com sempre, tenir-te aquí parlant, en aquest cas, de política i fantasia. Si és que en cal, de fantasia, sí, per afrontar la política a vegades. Sí, sí, una mica sí, una mica sí. Que vagi molt bé, fins a propera. Moltes gràcies. Ràdio Ciutat de Badalona.